Tic-tac, tic-tac. No, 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 però escolti, és que jo sóc un entusiasta de l'autogestió. Ens dirigim a tu, Xavier Trias, no a l'alcalde, a la persona. A l'entusiasta de l'autogestió. No és un missatge del Centre Social Can Vies. És un missatge de moltes veïnes per comunicar-te que totes nosaltres també som entusiastes de l'autogestió. Ens agradaria informar-te directament que hem iniciat una campanya de micromecenatge a Verkami per recollir fons per sufragar les despeses de la reconstrucció. I creiem que et pot interessar. Des de l'Ajuntament de Barcelona, tant tu com en Jordi Martí vau generar un greu dany al teixit social de Sants. Com a polítics l'heu cagat ben cagada. És per això que heu perdut la poca credibilitat que teníeu. El vostre suposat diàleg no ens el creiem, perquè amb amenaces no es dialoga. Perquè no es pot parlar en qui al mateix temps està ensorrant un projecte comunitari. I reprimint el barri a base de cops de porra. Ara no volem que l'Ajuntament vingui a arreglar el mal causat. És per això que volem que ens deixeu reconstruir en pau el centre social. Sense ajuts ni contrapartides de l'administració. A la nostra manera, l'autogestionada. De vosaltres, com a polítics, en volem la dimissió. Però apel·lem a la vostra individualitat. Si realment us entusiasma l'autogestió, et demanem la teva col·laboració al micromecenatge de Refem Can Vies. Perquè juntes ho podem tot. A l'alcalde, no a la persona. No, no, al revés. Torno a començar. A l'entusiasta de l'autogestió. És un missatge de moltes veïnes per comunicar-te que nosaltres... Vale. No, jo no sóc de... Ens agradaria informar-te directament... Així? Des de l'Ajuntament de Barcelona, tant tu com en Jordi Martí, aquesta la val. Com a polítics l'heu cagat ben cagada. Ui, ara se m'ha mogut el casc. Per recollir fons. A lo loco, se vive mejor. Ei, homo focas, és un puto missatge de totes les veïnes per comunicar-vos que nosaltres... Així m'agrada. Aquesta és la idea. Amb el gorro al revés o no? Em poso les lupes o no? ¿Me las pongo o no? ¿Tú crees que así es mejor? O sea, ¿crees que impacta mucho?